A les Balears, el govern fa feina amb protocols d'actuació per acollir refugiats a la comunitat. Diversos ajuntaments ja s'han oferit també com a llocs d'acollida i a pobles com Sóller. La iniciativa surt directament dels veïnats. Toni Sorell, ja s'estan organitzant els veïnats per ajudar aquells que fugen de la guerra. Efectivament, Mar, molt bon vespre. En aquests moments una trentena de sollerics es troben reunits a la sala magna del consistori per organitzar-se a fi d'ajudar els refugiats que volen deixar enrere el drama de la guerra i de la misèria. Hem de dir que aquesta iniciativa és totalment ciutadana, està deslligada del consistori, és independent, però paral·lelament l'Ajuntament també vol dur a plenari una moció al respecte. Els veïnats que ara mateix estan reunits volen estar previnguts davant una possible acollida de les víctimes de la guerra, però també saber de quina manera poden ajudar els civils que continuen a territoris ocupats o en guerra, amb roba, amb doblers o qualsevol ajuda que sigui necessària. Aquesta solidaritat del poble de Sóller no és nova. De fet, durant la dècada dels anys 90, el municipi i els veïnats també es varen organitzar per ajudar a refugiats, en aquell cas de la guerra dels Balcans a l'antiga Iugoslàvia. Varen ajudar els veïnats a aquells refugiats i ara, una vintena d'anys després, volen tornar-ho a fer. Sóller torna a demostrar que és sensible i solidària davant autèntics drames humans. Els objectius serien ajudar aquesta gent com puguem, si s'ha de fer un acolliment, estar preparats per fer-lo, organitzar activitats per poder enviar dubtes si fa falta. Com ja se va fer fa altres anys, l'any passat, per allò dels companys Barnis, pues intentarem fer tot el que estigui de la nostra mà pues per aliviar la seva situació. Particularment, donar un cop de mà. No tinc espai per acollir ningú a casa, perquè és una casa petita, però la idea és donar un cop de mà en el que sigui.